Bancals és una obra d'art generatiu que està creada a partir de codi algorítmic. És llenguatge de programació, així que al final és donar instruccions a una màquina per a que pinti i dibuixi els comportaments que veieu, per a que animi aquest paisatge que parla de coses molt properes a la meva realitat, que és les terres de secà d'aquí de la Franja del Matarranya. És una forma de mirar en el llenguatge contemporani i artístic per anar des de la terra i des d'estes arrels i estos camps, estos bancals, estes terrasses, cap a la part més de llenguatge maquínic, de màquina i de sistemes algorítmics. Que Bancals estigui a la col·lecció d'Art Nacional implica per a mi un pas molt important en quant a col·lecció, en quant a el que tots tindrem ara a l'abast i podrem gaudir. És una peça molt particular perquè està feta en codi de programació, en algoritmes, en instruccions, que una peça feta en aquesta tècnica artística entri a la col·lecció, una col·lecció que ja té obres des del segle XII i anteriors fins a ara, crec que li dona molt de sentit i molta continuïtat a tota la col·lecció i crec que és una gran aposta per a mostrar també peces totalment contemporànies d'avui en dia. Que el Morera aculli i rebi aquesta peça crec que és un encaix perfecte, una peça que parla del paisatge que tenim molt a la vora, que estigui aquí parlant conjuntament en tota la col·lecció que hi ha al Morera pren molt de sentit, parlar d'aquestes coses que tenim tan a la vora, tant de la terra, però que venen aquí i que s'expressen d'una forma artística, en una nova mirada, en una nova manera diferent de mirar-ho, en un llenguatge molt contemporani que a més també recull tots aquests cicles, aquestes repeticions que la màquina també fa, igual que fa la natura, per a hibridar aquestes dues idees de parlar tant de la terra i de lo que tenim a prop com de les màquines, la tecnologia i la contemporaneïtat.